Pau, avui és el meu segon vídeo i jo us voldria presentar les cartes negres. I es tracta de que jo us dic la nacionalitat, els punts, això amb cartes Adrenalin. Va de que tenim que agafar una carta i dir, per exemple, el Felipe Luis, brasileny, punts 269, de mig camp 92, de defensa 90 i de davanter 87, val? Doncs així començarà el vídeo i com us hem dit, començarem amb Felipe Luis. Carta de l'Atlètic de Madrid, supercrack. És brasileny i de defensa té 90 punts, de davanter té 87, té 259 punts, 69 punts i de mig camp, i de davanter, de mig camp 92, val? Aquesta és la carta Felipe Luis, supercrack de l'Atlètic de Madrid. Ara anem amb Williams. Carta de l'Atlètic Club. És espanyol i té 235 punts i 83 de mig, 66 de defensa i 86 de davanter. Aquesta és la carta Williams Supercrack de l'Atlètic Club. Ara anem amb el Dani Carvajal. És una carta supercrack del Real Madrid. Té 87 de defensa, 83 de mig camp i 82 de davanter. I per últim, 252 de punts. És espanyol i del Real Madrid. Val? Aquesta és la carta Dani Carvajal del Real Madrid. Ara venim amb Dani Alves, edició limitada. 263 punts, 85 de defensa, 90 d'atac i 88 de defensa. I 88 de mig camp. I és del Barça. Aquesta és la carta Dani Alves, edició limitada, del Barça. Ara anem amb una altra edició limitada del Barça. Claudio Bravo, 97 de defensa, 50 de davanter i 92 de mig camp. I té 239 punts. Aquest és Sergio Ramos, edició limitada, del Real Madrid. Té 81 punts de davanter, 98 punts de defensa i 95 punts de mig camp. I té 274 punts. Aquesta és la carta Sergio Ramos, edició limitada del Real Madrid. Ara anem amb un supercrack del Barça, que és Sergi Busquets. Té 258 punts, 95 de defensa, 70 d'atac i 93 de mig camp. Aquesta és la carta Sergio Busquets del Barça. Ara anem amb una carta supercrack del Betis. Té 66 de defensa, 253 punts, 94 de mig camp i 93 de defensa. Aquesta carta és Joaquín, supercrack del Betis.
Ara anem amb un supercrack del Barça que és croata. De 76 punts de defensa, 261 punts de 261 punts i 94 punts de mig camp i 91 punts de davanter. Ara anem amb una carta brasilenya i superbona, que és Neymar Júnior. Una carta supercrack del Barça, que té 99 de mig camp, 99 de davanter, 65 com es deia, defensa i 263 punts. I com ve ara, Parejo del València, que té 74 punts de defensa, 94 punts de mig camp i 92 punts de davanter. I també 260 punts de punts. Aquí tenim el senyor Soldado del Villarreal. Té 69 punts de defensa, 90 de mig camp i 93 de davanter. I per últim, 252 punts. Aquí tenim Nolito del Celta, una carta molt bona, que té 64 de defensa, 94 de mig camp i 93 de davanter. I 251 punts. Ara ve Karim Benzema. És un davanter francès del Real Madrid, supercrack. Té 63 de defensa, 253 punts, 93 punts de mig camp i 97 de davanter. Ara aquí tenim el senyor Llorente del Sevilla. Té 65 punts de defensa, 86 punts de migcampista i 248 punts normals i 94 punts de davanter. Aquí tenim, com no, el senyor Modric edició limitada, amb 96 de mig camp, 96 de mig camp, 96 de davanter i 75 de defensa i té 267 punts. I aquesta és la carta per mi millor edició limitada. El senyor Coque edició limitada. Amb 281 punts, 89 punts de defensa, 97 punts de mig camp i 95 punts de davanter. I aquí tenim el senyor Lucas Pérez, un senyor que s'ha posat molt en sèrio aquest any amb el Depor i avui en dia es mereix estar en carta supercrack. Té 243 punts de normals, té 66 punts de defensa i 89 punts de davanter. I de mig camp tenia 88 punts. Isco del Real Madrid. Té 100 de mig camp,
64 de defensa, 98 de davanter i 262 punts. Aquí tenim, com no, Varane, amb 92 de defensa, 256 punts, 90 de mig camp i 74 de davanter. I aquí tenim el seu acompanyant, Marcelo, amb 85 punts de defensa, 90 de davanter i 295 punts i de mig camp 90 punts. I ha arribat el senyor Piqué. Aquí ha arribat el senyor Piqué amb 263 punts normals, 97 punts de defensa, 93 punts de mig i 73 punts de davanter. Fernando Torres, supercrack. És un espanyol que s'ho ha merescut. 66 punts de defensa, 252 punts de punts normals, 92 punts de mig camp i 94 de davanter. Aquí tenim el senyor Luis Suárez, Balón d'Oro. 100 de defensa, 100 de mig camp, 100 de davanter i 300 de mitja. Aquí tenim un acompanyant del Real Madrid, que aquest no és del Barça, però és del Real Madrid. És un nou pilota d'or del Madrid. Té 100 punts de defensa, 100 punts de mig camp, 100 punts de davanter i 300 punts. I aquí que és una carta superbona. Aquí tenim Iniesta Premium Oro. 270 punts, 71 de defensa, 99 de davanter i 100 de mig camp. I aquí tenim a un molt bo, amb 90, a un Jordi Alba molt bo, supercrack del Barça, amb 90 punts de defensa, 87 de mig camp, 266 punts i 89 punts de davanter. Doncs aquí tenim el senyor Vela, supercrack, amb 63 punts de defensa, 253 punts, 94 punts de davanter i 96 punts de mig camp. Aquí tenim el senyor Gareth Bale, supercrack, amb 80 punts de defensa, 93 de mig camp, 96 de davanter i 296 punts. No, 269 punts. I aquí tenim una carta que es diu Kameni, el porter. És un dels porters supercracs que té 95 de defensa, 234 punts, 91 punts de mig camp i 48 de davantera. I per últim, la millor carta, la Cart Invencible, amb 101 de defensa, 101 de mig camp, 101 de davanter i 303 de punts. I aquí acaba el vídeo, amb totes aquestes cartes que us hem presentat. Totes les cartes que tenim. No és que
tinguem tot l'àlbum complet. Però aquestes són les cartes negres que tenim. I quan veieu el vídeo, al final del vídeo, comenteu a baix el que us hagi agradat d'aquest vídeo. Adeu!